Hola, molt bona tarda. Jo ja vaig començar, ja vaig comentar que aquesta temporada, aquesta setmana a la furgó, jo em posava esportista. I avui he sortit de la meva zona de confort per anar a conèixer un esport diferent, però que no per això no és important al territori. De fet, ho és molt i molt, especialment a Reus. Soc ara mateix al pavelló del Reus Deportiu i m'acompanya un dels seus jugadors de la plantilla, que és el Ferran Jiménez. Molt bona tarda. Bona tarda. La temporada del Reus Deportiu, no, que comenceu aquest cap de setmana a la Corunya amb la Supercopa d'Espanya, en el que és el vostre primer partit oficial i també el primer títol al que aspireu. No sé com estan els ànims. Exacte, com bé dius, no? Portem ja 6 setmanes treballant de pretemporada, treballant molt, molt bé, la veritat. Sí que és veritat que ha sigut una temporada amb molts canvis, on han marxat jugadors importants i reforçar amb gent molt de la casa, que estem tots molt contents. Jo vaig començar fa uns anys ja, i veure això doncs, m'enorgulleix molt, no?, de veure jugadors joves que van pujant i que donen la talla, això és l'important. I bé, com dius, sí, estem amb moltes ganes, molt emocionats, per allò que et dic, no?, quan comença la pretemporada sempre tens com focalitzat aquesta data, de dir, ostres, a Corunya, Supercopa d'Espanya, semifinals, a un partit pot passar de tot, i estem molt preparats, amb moltes ganes, crec que ja es nota, ja tenim ganes de començar, de sortir a pista i que l'àrbit piti, i res, amb moltes ganes i preparats per aquesta semifinal. Comença la temporada i entenc que la Supercopa per vosaltres no és un títol qualsevol, no? Dius que a un partit pot passar qualsevol cosa, però clar, us enfronteu als quatre millors equips de l'Estat, no? Exacte, exacte. Jo sempre dic, no?, això al final és un partit, i un partit pot passar de tot. Pots guanyar, pots perdre, pots empatar, pot passar de tot. Llavors, bueno, això també és lo xulo, no? Es diu la competició del caos, no? És a dir, si guanyes, passes, si perds, cap a casa, no? Tampoc, l'ho dit, no? Arribem preparats, no anem amb pressió. Al final sí que som el Reus, portem un escut i el Reus ha d'estar a totes les finals, sempre ho dic, hi hagi l'equip que hi hagi, més jugadors, menys jugadors, hem d'estar a totes les finals. No és una pressió per nosaltres, sinó al revés, és un repte, no? I llavors anem amb moltes ganes d'enfrontar aquesta semifinal, de jugar contra els quatre millors, que si estem allí és perquè ho som, i res, a demostrar-ho a la pista. I per tu no comentaves que tota la vida del Reus, no? 17 anys m'han dit que portes jugant en aquest equip. No sé què significa, no? Precisament dir, ostres, és que porto l'escut del Reus, estic defensant l'escut del Reus i és que a més amb aquest equip sóc un dels millors quatre equips d'Espanya. Sí, la veritat és que és un somni, no? Jo sempre dic que estic vivint un somni, no? Vaig començar a venir amb el meu pare quan tenia 2 anys i mig, 3, que ja vaig començar amb l'escoleta, que quasi no em deixaven ni patinar, perquè vaig aprendre quasi a patinar abans que caminar. Llavors és un somni, no? Un somni constant, que l'estic fent realitat. Al final, viure un somni, tothom ho sap, no?, el que és, no? És una cosa com, ostres, és real. I, bueno, porto ja, crec que 5 anys, 5, 6 anys al primer equip, i el que t'he dit abans, no? Segueixo vivint un somni dies d'avui i ara, doncs, bueno, queda anar a formar-me com a jugador, com a persona, que crec que estic molt content en aquest aspecte. I res, començar a guanyar títols, que tots tenim ganes, tant jo personalment, tot l'equip com l'afició, que ja fa temps que el Reus necessita aquesta empenta i, bueno, estem preparats, no?, per aconseguir aquesta fita. Comentaves, no?, que, doncs, que de la temporada passada cap ara hi han hagut un parell de jugadors importants que han deixat l'equip. Heu apostat per la cantera i per aquests jugadors joves, aquest relleu generacional. No sé si el que fa és que tu hagis de donar una passa endavant i també hagis de ser un dels jugadors cabdals de l'equip. Exacte, sí, com tu bé dius, no? Han marxat jugadors clau, la veritat. Són jugadors que l'any passat tenien molts minuts a l'equip i aportaven molt. Però també el que dius, no? Tinc moltes ganes de fer aquest pas, el necessito fer. És a dir, jo el vull fer i el necessito fer. Estic preparat? No crec, no. Estic preparat per agafar aquests galons. Al final és temps, confiança, i sé que estic preparant-me, porto tot l'estiu preparant-me mentalment, no només físicament, sinó crec que la preparació mental és el més important que hi ha en un esport professional, i jo l'he feta, no? Crec que aquí ja he guanyat, jo personalment, i ara toca, doncs, demostrar-ho a la pista, perquè també estic preparat, com he dit, i amb moltes ganes, no?, d'afrontar aquest repte, que l'espero amb moltes ganes i preparat. Parles de la mentalitat individual, però entenc que a nivell de ment també ha d'haver un punt col·lectiu, no? Quan sortiu al terreny de joc, fins a quin punt és important el joc com a tal i quin joc, mai millor dit, i jugar la ment, no? Per exemple, si comences perdent un partit, no? El poder refer-te i poder remuntar, entenc, això és tot mental al final.
Jo crec que és el més important, la ment, no? El saber mantenir aquesta pausa, aquesta calma, que et marquin marques, saber intentar dominar tots els aspectes que et pots trobar un partit, no? Com t'he dit, jo bueno, ja fa 8 anys que em preparo mentalment, que vaig amb un psicòleg esportiu de la qual m'ajuda en aquestes situacions, no? Crec que és algo importantíssim, que jo des d'aquí recomano a tothom, no és res dolent, al revés, és algo que estàs preparat. També això t'ho dona l'experiència. L'experiència et va donant a saber estar en aquestes situacions, no? Perquè al final tu pots estar a un equip però mai jugar a situacions complicades, només jugar a situacions fàcils, o estar a un equip i jugar totes situacions, no? I arrel de l'error, que per mi l'error no és un error dolent, sinó és una cosa positiva per al futur. Pel futur és on tu aprens i et prepares per aquestes situacions, no? Llavors aquí és el que dic sempre, no? Aquesta gent jove que puja, ostres, ajudar-los a tot el que faci falta, que és el que em van fer a mi quan vaig pujar, que és el més important, i tindre paciència en què, ostres, no és el mateix jugar a categoria base que jugar a l'alt nivell. Sé que és un pas molt dur, és un pas dur, que si no saps gestionar és on pots caure, no? Pots ser molt bon jugador tècnicament, individualment, tàcticament, que si d'aquí no estàs bé és on pot caure tota la torre que hagis fet. Entenc que, en certa manera, no, quan tu creixies vas tenir els teus referents, no? Si fa 5 anys que estàs a l'equip, altres jugadors doncs, que tu potser t'han inculcat tot això i ara et sents amb la responsabilitat dels jugadors més petits que pugen, doncs passar el relleu també de tota la importància d'allò mental també, no? Exacte, exacte, no? Al final li sempre dic que jo vull que no que em vegin com algú superior, sinó perquè porto més anys, no, sinó com un company que jo he viscut unes vivències i que ells passin pel camí, intentar que passin pel camí correcte, no? Al final, on jo m'he equivocat, intentaré que els meus companys no s'equivoquin, que això és la clau també d'un equip, no? El saber estar, vale, jo tinc aquest bagatge, saber transmetre'l a la gent que puja, que és el que a mi em va agradar en el seu moment, com has dit, no? Jo quan vaig començar el primer equip, ostres, jo pujava amb ídols. Jo al final tenia 15-16 anys, quan venia a entrenar, clar, jo per mi això era... m'arribava que se'm feia això, se'm feia massa gran, no? Llavors, puc entendre que els jugadors de dia que pugen tinguin aquesta sensació, però al final són persones, són humans i no hi ha cap diferència, només l'edat, un número, sempre ho dic, no? Llavors, per això, intentar ajudar-los al màxim, que és algo, crec que és un repte bonic, també per part meva, sentir-me, doncs, a partir de poder ajudar tota l'experiència que he pogut tenir jo i la que em queda, doncs, transmetre-la i res, ho veig com algo molt positiu, molt, molt xulo. Acabo, ara teniu aquest repte, no? Comentava, sense pressió de la Supercopa d'Espanya, que bueno, sempre si es guanya millor, però anant una miqueta més enllà, la setmana ja vinent, comenceu l'Hockey Lliga, no sé amb quin objectiu aquesta temporada. Bueno, jo és que soc molt ambiciós, però a vegades ser ambiciós no és ficar-te pressió. La gent pensa, ostres, que ets molt, molt ambiciós, et fiques molta pressió. No, jo aspiro a lo alt, després passar el que hagi de passar. Ho acceptarem i jo sempre dic, si ho hem donat tot a la pista, no hi ha res a tirar-nos en contra, al revés, agrair a la gent que ha vingut, agrair-nos a nosaltres i seguir endavant, no? Que això al final és el que compta. Al final sempre dic, Jordan no va guanyar cada any la NBA, no? Va tindre èpoques que no va guanyar, però això no és un fracàs, sinó és una cosa que ell va aprendre per els anys sabent guanyar. Objectius? Jo et diré estar el més alt possible. Si podem guanyar la Lliga, guanyar la Lliga, si podem guanyar la Copa, la Champions. I no, i ho dic, no, per mi no és una pressió ni ficar pressió a la gent ni a l'equip, no, al revés. Som el Reus, hem de saber l'escut que portem. També sabem, hem de saber on estem. Pues la gent jove que puja, que agafi l'experiència, jo mateix, al final, com he dit abans, no, sí que tinc un bagatge, però encara em queda molt per aprendre. I, bueno, en resum, que jo guanyar-ho tot, que si no, no jugaria a l'hoquei i no m'ho passaria tan bé com m'ho passo. Doncs avui que hem parlat amb el Ferran Giménez, un dels jugadors del Reus Deportiu d'hoquei, que hem parlat d'esport, hem parlat de la Supercopa, hem parlat de l'Hockey Lliga, però a mi m'ha encantat que també posis el punt i la importància en la salut mental, que al final és important pels esportistes, però és important per les persones que no ens dediquem a l'esport professionalment també. Exacte, crec que és de les coses més importants que hi ha, que a vegades és una mica tema tabú, doncs jo aquí puc ajudar algú des d'aquí a dir que, ostres, jo crec que és la cosa més important que hi ha dintre l'esport, per mi és el que m'ha fet més créixer com a persona, com a esportista, llavors sí, bueno, espero que hagi aportat el meu granet d'arena i poder ajudar qui faci falta. Doncs moltíssimes gràcies al Ferran, evidentment des de la Furgo, des del carrer Major, seguirem el Reus Esportiu durant tota la temporada i tant de bo podeu venir a finals de temporada a explicar-nos boníssimes notícies i amb vosaltres ens veurem a la propera Furgo. Adeu!